Analitzarem la situació actual de l'empresa catalana, el model d'empresa que ens ha donat vida, però que ara s'ha de renovar per afrontar els reptes del segle XXI. Ho farem amb Albert Jimeno, professor de SADE, que fa poc va ser a la nostra ciutat, convidat per l'Associació d'Antics Alumnes de SADE al Camp de Tarragona. Què deu Catalunya a l'empresa familiar? Home, no sé si l'expressió és que li deu, però jo crec que Catalunya no es pot entendre sense l'empresa familiar. El desenvolupament econòmic i social de Catalunya en els últims 100 anys, com a mínim, té que veure amb l'empresa familiar, en el que té que veure amb desenvolupament econòmic i desenvolupament social. Està en perill d'extinció aquest model d'empresa? No, en absolut, en absolut. El que poden estar desapareixent són algunes companyies, però sortiran d'altres. És a dir, a veure, l'empresa familiar no pot desaparèixer perquè és una realitat hegemònica en el món. O sigui, si no hi ha empreses familiars, què és el que hi ha? Multinacionals. Bueno, bona part d'elles multinacionals són familiars també. És a dir, que en tot el món, el que fundamenta les economies dels països és l'empresa familiar. No som conscients d'això, però és l'empresa familiar. Per què no som conscients que aquest model sustenta la nostra economia? Perquè estem educats en un model de que les companyies familiars és un model subdesenvolupat, que el que té que fer una companyia sèria és arribar a cotitzar en bolsa. En el fons aquest és un model anglosaxó, és a dir, dintre de l'esquema angloamericà l'economia se basa en el mercat i en el mercat financer i el mercat i les companyies formen part d'aquest mercat dintre d'un model molt més europeu, no diguem dins d'un model alemany, per exemple. El model és radicalment diferent, la base són les companyies familiars i allà tothom és conscient. Quina és la situació actual de l'empresa familiar catalana? Home, en aquests moments patint molt. Bàsicament per un tema financer, és a dir, la dificultat de tenir liquiditat, això ens està fent un mal extraordinari, no? Però de tota manera, l'empresa familiar, si algun tipus de companyia pot resistir a aquesta situació i pot transformar-se, com parlaré després en la conferència, és la companyia familiar, no? És a dir, perquè hi ha un nivell de compromís, hi ha un nivell d'implicació que no tenen altres tipus d'organitzacions. Com hauria de ser aquest nou món empresarial del qual parla? Estem parlant d'un món en el que les distàncies tenen un significat molt diferent. És a dir, pensem que les companyies es globalitzen i que qui es pot globalitzar són les grans companyies. Aquest és un error. O sigui, fa falta dimensió per tenir dimensió global, però no per tenir alcance global. En aquest moment, les companyies o són globals o no són. I quan dic que són globals, em refereixo a que poden tenir accés a xarxes o estan internacionalitzats, ja sigui per les seves compres, ja sigui per la seva distribució, ja sigui per la seva I+D, ja sigui per... És a dir, que s'està produint una fractura en la cadena de valor dintre de les organitzacions. Con la qual s'està trencant la diferència que existia molt clarament abans de lo que està dintre de l'organització i de lo que està fora. La interpenetració d'unes organitzacions amb les altres és extraordinària. Per tant, el que estan construint són organitzacions molt més complexes, molt més sofisticades, molt més basades en el coneixement i extraordinàriament dinàmiques. Si d'aquí desapareix la indústria i s'acaba marxant tota la Xina, Taiwan, Tailàndia o la Índia, què ens queda? És que no té per què desaparèixer la indústria. No té per què desaparèixer la indústria. La indústria també s'està fragmentant. Hi ha parts de les activitats que lògicament es tenen que desplaçar, absolutament es tenen que desplaçar, però unes altres parts no. És a dir, parts que tenen que veure amb molt més valor afegit. I de fet, les companyies que estan desplaçant-se els processos de menys valor afegit cap a l'exterior estan generant feina aquí també de més valor afegit. Lògicament, a veure, si nosaltres volem competir amb tasques de baix valor afegit, llavors el que tindrem que estar és tenir salaris adequats. Con la qual seria un desastre com a societat, perquè aniríem enrere 50 anys.
Con la qual no és un tema de que les companyies no s'instal·len a l'exterior, és un tema de com generem i utilitzem el nostre talent per crear valor dintre les organitzacions. És a dir, amb més enginyeria, amb molta més tecnologia, de fet. El fet de que nosaltres estiguem exportant universitaris i estem exportant enginyers és un indicador del nostre paràlisi com a societat. És a dir, si nosaltres tenim enginyers que no tenen feina, el que tenim que exportar és serveis d'enginyeria. I hi ha moltes companyies que ho estan fent. I aquest és l'esforç. No exportem els enginyers, exportem els serveis, exportem el talent. Aquesta és la tasca, i aquesta és la tasca que jo crec que tenen els nostres emprenedors.